acompanyar no és dirigir, el procés de direcció és ben diferent perquè segueixes tot un pla, un itinerari, una ruta. El director té unes funcions tècniques que el situa en un altre nivell també. I la persona doncs, ja pot anar fent aquest recorregut i pot ser instruït en aquest recorregut. L'acompanyament se situa en un pla d'igualtat, no? I per tant obre aquest espai perquè l'altre pugui ser, no? I pugui descobrir el que és i la ruta que vol seguir, però la que ell es construeix, no? I es fa en un procés en el que la base és la confiança, no? La confiança de l'acompanyant cap a l'acompanyat i viceversa. I llavors en aquesta vida en conjunt, això es construeix, en aquí es construeix un camí que és el que és lliure i ja està més alliberat de les tècniques de la direcció.